Bon dia, gràcies per venir. Avui, un dia més en campanya, com cada matí de campanya, el que fem és una compareixença de premsa amb un missatge concret. Ho hem intentat fer durant tota aquesta campanya. Són 21 compareixences que ja portem en aquesta campanya. En qualsevol dels casos intentem en cada una d'elles, com sabeu, afrontar una temàtica diferent de com ens imaginem la nova república dins de la normalitat, que intentem que sigui així, amb aquell eslògan de com sempre, cosa que es fa complicada respecte a la reacció de l'estat espanyol, que no actua lògicament com sempre. Per tant, avui la compareixença era i és sobre com ens imaginem un nou sistema de partits en la nova república. Això és en aquesta compareixença que m'acompanyen tant el diputat Carles Prats com la diputada Assumpció Laïlla. És el tema que us explicarà l'Assumpció Laïlla i just abans jo no puc menys que fer una valoració política, abans de la temàtica, deia, d'alguns dels esdeveniments que han passat en aquestes últimes 24 hores. Per tant, el primer de tot és fer una valoració respecte a l'assemblea convocada just ahir d'electes per Podemos, i davant d'això, primer, des de Demòcrates, valorem la iniciativa positivament, però reiterem i volem justificar per què vam declinar la invitació en el seu moment feta per Podemos. Torno a dir, la iniciativa ens sembla interessant. És interessant que els electes espanyols es reuneixin en defensa de la democràcia, però no vam anar en aquesta assemblea perquè considerem que a 6 dies d'un referèndum d'autodeterminació no té cap sentit que els electes catalans i els partits catalans debatem sobre la possibilitat de fer un referèndum pactat amb l'estat espanyol. Aquesta etapa ha estat passada, reiteradament vam fer l'oferta, es va convocar definitivament el referèndum i per tant estem a 6 dies d'un referèndum. No tenia cap sentit ahir parlar de referèndums pactats, senzillament quan sabem positivament, entre altres coses, que no hi ha cap opció possible que això sigui així. Segon, precisament perquè estem vivint un procés d'autodeterminació a Catalunya. No estem vivint un procés de debat de reforma d'Espanya. Entenem la preocupació i la podem compartir amb Podemos de la reforma de l'estat espanyol, però aquest no és el nostre full de ruta. El full de ruta de Demòcrates és acompanyar el procés d'autodeterminació de Catalunya. Tercer, perquè considerem que la gent utilitza la situació a Catalunya com a plataforma per assolir el poder a Espanya i establir una reforma a Espanya, i creiem que és legítim, però ho hem denunciat reiteradament que aquest no és l'objectiu de les forces polítiques independentistes a Catalunya. No estem cridats en aquest objectiu i probablement Podemos ho veu com una oportunitat política i que precisament necessària de ben segur a l'estat espanyol, però, torno a dir, no som nosaltres cridats en aquest objectiu. I quart, perquè en qualsevol dels casos pensem que difícilment a curt termini Espanya és reformable. Aquesta situació la vàrem viure a la República, quan les esquerres en general demanaven la col·laboració en aquell moment d'en Macià, després d'en Companys, en termes de deixar de banda el projecte de República Catalana per prioritzar la República Espanyola. I allò no va ser possible. De fet, durant 100 anys, el catalanisme polític el que ha intentat és reformar Espanya. Bé, la decisió definitiva del poble de Catalunya, la seva majoria, en aquests moments, i el mandat que tenim del Parlament de Catalunya és ja no reformar Espanya, sinó autodeterminar-nos i, per tant, assolir una república pròpia, un estat independent. I creiem, per tant, per descomptat, que mentre els dos grans partits donen cobertura a la situació actual, res és reformable. Vivim un estat d'excepció, amb fets gravíssims, intervenció als mitjans de comunicació, suspensió del dret de reunió, censura retirada i retirada de material informatiu, detinguts polítics. Les detencions que vam viure la setmana passada són detencions polítiques, persecució penal del 80% dels alcaldes d'aquest país o querella contra manifestants encausats. Ja es va directament contra els ciutadans, contra la gent. Totes aquestes actuacions per part
de l'estat espanyol. I dic de l'estat perquè és el govern popular amb la connivència del Partit Socialista Obrer Espanyol. Totes aquestes actuacions conculquen directament la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea i la Declaració de Nacions Unides. I, per tant, emmarquen l'estat espanyol en un estat totalitari. Retornem, d'alguna manera, a la democràcia orgànica. I l'única resposta, per tant, que considerem des de demòcrates és votar l'1 d'octubre. Votar i crear una república pròpia on tots els drets democràtics i civils siguin respectats. I, per tant, el missatge, i amb això acabem aquest capítol respecte a l'estratègia de Podemos, és que des d'un estat independent, per descomptat, seguirem la col·laboració amb qualsevol força de l'estat veí que intenti reformar aquesta situació antidemocràtica. I, de fet, probablement el canvi de paradigma és que també llançar un missatge als ciutadans demòcrates espanyols que la república, si així es guanya el sí, la república catalana nova, creiem des de demòcrates que hauria d'acollir i obrir els braços a qualsevol ciutadà espanyol que, cansat de viure en un estat totalitari, demani la nacionalitat catalana. I crec, per tant, que l'oferta ha de ser a l'inrevés. Fem un procés d'autodeterminació i, si guanya el sí, a la construcció d'un estat català radicalment democràtic, durant un període de transició ha d'obrir les seves portes a qualsevol ciutadà espanyol democràtic que consideri que sigui ja insuportable acceptar les dinàmiques d'un estat com l'estat espanyol. Així també, en segon terme, voldríem també denunciar 3 últimes accions d'aquestes últimes 24 hores. Primer de tot, exercir la nostra solidaritat amb la periodista Mónica Terribas, denunciada per la Unió de Oficiales de la Guàrdia Civil, per exercir la seva professió, per exercir la llibertat d'informació. I, de fet, en tot cas, amb aquesta denúncia feta, advertir a la justícia espanyola que l'actuació de la senyora Mónica Terribas està emparada per l'article 11 dels drets fonamentals de la Carta de la Unió Europea i que, per tant, està fent la seva activitat normal com a periodista. Per tant, expressar la nostra solidaritat i dir que seria inacceptable l'acceptació d'aquesta denúncia. Segon, també denunciar el despropòsit de la Fiscalia querellant-se contra el diputat Albert Botran i 3 membres més de Poble Lliure amb l'acusació greu d'enaltiment del terrorisme per un acte que es va fer al febrer en memòria de l'històric militant independentista Julià Badia. És molta casualitat que un acte d'aquest tipus, en memòria d'un mort de fa 30 anys, se'ls acusi d'enaltiment del terrorisme. Creiem que és un fet greu. I, de fet, posem de manifest una vegada més que l'estat espanyol, sense separació de poders, Fiscalia es querella per un record a la mort d'un independentista en un país que cada any es permet, sense cap tipus d'interferència de la justícia, un homenatge a la mort de l'assassí més gran que ha tingut la història moderna de l'estat espanyol, que és el dictador Franco, el monument dels caïdos, i que reiteradament cada any se'ls hi fa homenatge sense que la justícia espanyola mogui ni un dit perquè un despropòsit com aquest es segueixi fent. I tercer, denunciem també que considerem un despropòsit que avui mateix, en aquests moments, a Girona estan declarant com investigats 2 nanos joves, 2 nois, per clonar webs d'informació a la ciutadania sobre el referèndum. Ciutadans joves que senzillament el que estan fent és clonar per donar disposició de llibertat d'expressió i d'informació. Els ciutadans estan declarant com investigats. I durant aquest matí ens consta també que a Barcelona fins a 10 persones més tindran que declarar com imputades, com investigades també per clonar webs que senzillament donen informació al ciutadà, informació, torno a dir, perquè cada ciutadà decideixi lliurement si vol votar, si no vol votar, si vol votar sí o si vol votar no. Creiem que també són fets greus en aquest sentit. Finalment, fem una crida des de Demòcrates aquesta setmana a la ciutadania per mantenir la determinació en pau,
la resistència pacífica i la paciència, però la perseverància per arribar sí o sí a l'1 d'octubre. I una demanda col·lectiva. El fiscal Maza, de tots els despropòsits que ha liderat durant aquests últims dies, ha exercit una amenaça que no podem permetre de cap de les maneres. De totes les línies vermelles hi ha una de més gruixuda i més greu. La setmana passada tots saben que va amenaçar amb la detenció del president de la Generalitat si era necessari. Si això s'esdevingués aquesta setmana, si s'atrevessin a donar l'ordre de detenció del màxim representant del poble de Catalunya senzillament per complir el mandat del poble de Catalunya, creiem des de Demòcrates que no s'ha de permetre. I des de Demòcrates fem una crida al cos de Mossos d'Esquadra i a la ciutadania en general per sortir al carrer i pacíficament però resistentment no permetre en cap cas que s'executés aquesta detenció i així mantenir les mobilitzacions ciutadanes fins a la resolució del conflicte que només pot ser votant a l'1 d'octubre. En aquest sentit, i acabo aquí, a Demòcrates seguirem en campanya i seguirem informant els ciutadans i per tant, per cert, avui mateix Demòcrates tenim 3 carpes a Barcelona, una a Avinguda de Roma en Calàbria, una altra amb Gran Via de Carles III amb Travessera i l'altra a la plaça Sarrià informant els ciutadans d'on poden votar. Per tant, allò que no ens deixa fer l'estat espanyol, aquestes 3 carpes avui estaran tot el dia informant a tots aquells ciutadans que es vulguin adreçar, que tinguin dificultats o perquè són gent més gran, tinguin dificultats d'accés a internet, informar-los a quines meses o que tinguin algun tipus d'incidència, informar-los a aquelles meses en les quals poden votar. Fetes aquestes valoracions, passo la paraula a la diputada Laïlla en termes del com ens imaginem a la nova república el sistema de partits. Gràcies, Toni. Com sabeu, Demòcrates som el primer partit postprocés. Vam fundar-nos ara al novembre farà 2 anys, tot i que vam començar a caminar al juliol, participant també en les llistes de Junts pel Sí, perquè la preocupació de Demòcrates, l'existència de Demòcrates es deu al país per sobre de qualsevol altre interès. Els que ens heu seguit sabeu que venim de lluny i, per tant, com que venim de lluny, sabem molt bé què no volem en un partit i què no necessiten els partits. I, de fet, nosaltres vam trencar amb CiU, vam trencar amb la CiU dels lobbies, vam trencar amb la CiU del Palace, vam trencar amb la CiU del 3%, perquè tenim clar que la política de partits mai pot passar per sobre de la seva ciutadania i de la seva voluntat. És obvi que creiem en el sistema de partits, ho hem defensat sempre, però precisament per això un dels reptes que tenim a la nova república és canviar la llei electoral i adequar-la a les noves demandes que tindrà el nostre país i, per tant, se'ns obren molts interrogants sobre els quals haurem de debatre en la creació d'aquest nou sistema de partits, d'aquesta llei electoral i, de fet, de com haurà de ser la participació democràtica en el futur. I se'ns obren interrogants com, per exemple, si la política ha de ser professionalitzada, si haurem de tenir en compte els currículums per tal de participar o de formar govern, o, per exemple, també com fem que la ciutadania decideixi no només sobre ideològicament qui ha de governar el nostre país, sinó també qui ha de gestionar-lo, que fins ara només votem a partits i no triem a les persones. També és obvi que els diputats hauran d'estar vinculats directament al territori amb petites circumscripcions que facin propers als missatges dels polítics i, per tant, el rendiment de comptes ha d'estar garantit al ciutadà i, en cap cas, el rendiment de comptes ha d'anar dirigit al partit. I també ens podem plantejar, per exemple, si hem d'exigir votacions per primàries, eleccions per primàries a tots els partits que vulguin concórrer amb unes llistes electorals, o ens haurem d'exigir també un compliment d'un codi ètic que en el cas de no complir-se hi hagi una penalització. Perquè tot això el que farà serà obrir-nos un procés de debat i de reflexió sobre les garanties democràtiques que ha de tenir el nou país, perquè és evident que els partits sí que hauran de fer canvis en profunditat i no només operacions de maquillatge. Demòcrates sabíem bé què és el que no volíem i vam avançar-nos, certament fa, com explicava, quasi bé 2 anys,
però som conscients també que en aquesta nova república, fins i tot nosaltres que som nous, haurem de repensar-nos també una altra vegada i ens haurem de plantejar les coses de bell nou. Perquè és important la participació en els partits de la gent, però sempre de baix a dalt, de manera voluntària i amb una intensitat variable que vagi vinculada a l'interès que tingui cadascuna de les persones que vulgui participar en els partits. Els partits hauran de ser o han de ser plans amb poca jerarquia i això vol dir que el poder no pot concentrar-se només en una persona o en poques persones. Ho hem viscut en la nostra pell, molts de nosaltres, i per tant no volem hiperlideratges que perverteixin els partits, que perverteixin la ideologia, que perverteixin les marques, que perverteixin la història. Els partits han de tenir una estructura flexible que permeti fer xarxes més enllà dels límits dels propis partits, amb altres entitats, amb altres associacions, amb altres partits fins i tot, però sempre des d'una relació igualitària i mai de subordinació, si no és aquesta els objectius comuns que tenim envers el nostre país. La participació ha de ser real i constant d'aquelles persones voluntàries que, com deia abans, són precisament voluntàries perquè la seva implicació dependrà dels seus interessos de cada moment i fins i tot també del temps que puguin dedicar a aquesta participació. I això, quan parlo de participació real i constant, parlo tant de la participació interna en els partits, per exemple, en l'elecció de càrrecs, que s'han de fer internament per llistes obertes i fins i tot quan parlem de càrrecs electes han de ser per processos de primàries o també per participació externa i ens referim als posicionaments polítics. Sabeu que Demòcrates, tots aquells posicionaments polítics que poden implicar un debat intern interessant i important en el nostre partit se sotmeten a votació dels voluntaris i aquesta decisió és la que apliquen els càrrecs electes en nom del partit. Les eleccions també parlem que han de ser per llistes obertes a les estructures dels partits i sobretot creiem que les llistes electorals s'han de triar per processos de primàries reals, que reals vol dir no només a les assemblees internes dels partits, sinó també oberts a la ciutadania, perquè precisament la realitat de la participació anirà vinculada amb el nombre de persones no directament lligades als partits que puguin decidir quins són els millors candidats en els seus pobles, als seus municipis, a les seves ciutats. Els càrrecs interns dels partits sempre estaran al servei dels càrrecs electes, perquè precisament perquè ens creiem la participació i la vinculació al territori, els càrrecs electes són els que serveixen al municipi, a la ciutat, i per tant són els que estan triats pel poble i el partit sempre haurà d'estar a disposició i haurà d'estar al servei dels càrrecs electes. Hem de trencar també, i hem trencat de fet a Demòcrates, amb la submissió dels partits als lobbies d'interessos, als lobbies de poders. Sabeu que nosaltres treballem sense crèdits bancaris i, a més, defensem la relació oberta i pública i transparent amb tothom. I això va directament lligat al nostre sistema de finançament. Creiem que els partits, una vegada més, hem de fer una clau de volta i fer, sobretot en aquest àmbit, tenir un finançament clar, un finançament que sigui públic, transparent, on es conegui qui financia, què financia, per què ho financia i com es fa això. I de fet, un exemple de que realment apliquem allò que expliquem és aquesta campanya. Segur que si heu anat seguint els actes que tenim fets fins ara de la campanya de Demòcrates pel Sí i que seguirem fent-ho fins a l'1 d'octubre, cadascun dels actes fem públics què ha costat, econòmicament parlant, fer aquest acte, de manera que tothom pugui conèixer al final de la campanya què ens ha costat. I també, i el que vinculava precisament abans, quan parlava del sistema de partits, amb la professionalització dels polítics, també creiem que els partits han de potenciar el talent i, de fet, a Demòcrates tenim comissions d'avaluació del talent que ens permeten també, precisament, extreure el millor de nosaltres i també tenir posicionaments responsables, solidaris, coherents i conscients perquè coneixem el talent i l'opinió d'aquells
que poden posicionar-nos com a partit. En definitiva, parlem de partits flexibles, partits permeables a la ciutadania, transparents i també fàcilment controlables per qualsevol ciutadà i, per tant, partits que han d'estar al servei del poble i no al servei de quatre. Tenim l'obligació per acabar de democratitzar la democràcia i, per tant, i com a resum de tot el que he explicat, una república democràtica com la que volem ha de basar-se sempre en uns partits també radicalment democràtics. Si algú té alguna pregunta a fer sobre aquesta segona part o a la primera, estaríem disposats per respondre-us. Sobre el context polític més general, aquesta carta ja prevista aquesta norma que ve precedida de la realitzada. Quina creu que ha de ser la posició que ha de mantenir el govern i el cos de Mossos d'Esquadra els dies que queden? Jo crec que la posició que ha de tenir el cos de Mossos d'Esquadra és la que ha anunciat el conseller d'Interior, és el que ha anunciat la posició del govern de la Generalitat. El cos de Mossos d'Esquadra és el cos que té la responsabilitat de l'ordre i la seguretat a Catalunya a les ordres de la Generalitat i, per tant, des d'aquest punt de vista és com s'ha de seguir mantenint. Hi ha la capacitat plena per part del major de la coordinació. Els Mossos poden tindre la col·laboració amb la resta de forces de l'Estat, però és el cos de Mossos que ha de seguir sent coordinat per la Generalitat i, per tant, pel major dels Mossos. Crec que aquesta posició s'ha de mantenir i, en qualsevol dels casos, com a demòcrates, només fer l'apunt i recordar que en qualsevol moment que tinguem de dubte en els futurs dies, recordar que el Parlament de Catalunya va aprovar una llei, que és la de referèndum, una llei a l'empara de la legalitat internacional, per tant, vigent, discrepem i hi ha conflicte amb el Tribunal Constitucional, la llei la considerem absolutament vigent, torno a dir, perquè està emparada en dret internacional. I per què ho dic això? Ho dic perquè la llei en si mateix, que considerem vigent, defineix molt clarament què és la norma màxima amb la situació d'excepcionalitat d'aquí fins a l'1 d'octubre i que, per tant, cap altra norma la pot contradir. Per tant, la llei de referèndum empara també la seguretat de Catalunya en mans del cos dels Mossos d'Esquadra i a la decisió del conseller d'Interior i del president de la Generalitat. I crec que això s'ha de mantenir fins a l'1 d'octubre. El plantejament que hem dit és, i reitero, l'amenaça la va anunciar ell mateix, per tant, creiem que no seria en base a cap raó legal ordenar per part d'un fiscal la detenció del màxim representant del poble de Catalunya, que senzillament està actuant i complint el mandat que li va donar la majoria del Parlament de Catalunya i sota l'empara d'una llei que, com deia, té l'empara en termes de dret internacional. I, per tant, seria una acció de força fora de la llei. I, per tant, el que venim a dir és que, en aquest cas, el cos de Mossos d'Esquadra no hauria de permetre la detenció del president, en cap dels casos. I a la vegada diem que el poble de Catalunya hauria de sortir a la mobilització també per bloquejar qualsevol accés de qualsevol altra policia que intentés executar un despropòsit com aquest. D'acord? Si no hi ha res més, doncs gràcies.